Soc la Roser Capdevila, il·lustradora de professió. Pertanyo a la postguerra, la Guerra Civil Espanyola. Jo vaig néixer al final de la guerra i he lluitat, però a nivell de nena, de noia i de dona, sense haver de desmelenar-me, per dir-ho d'alguna manera. He tingut molta sort, perquè vaig entrar en el món de la il·lustració quan ja havia fet estampats, quan ja havia sigut mare, i la veritat és que he disfrutat molt. En aquí, aquest llibre, és una mica biogràfic, perquè és uns apunts que vaig fer jo quan feia companyia a la meva mare, i explica des de que tinc ús de raó, amb dibuixos naturalment i petites notes de text, explico doncs els meus records d'infància i fins als 14 o 15 anys. Els meus personatges generalment han sigut femenins. I, per exemple, jo ara presento aquest, que és el de les meves tres filles, que són trillisses, i a partir d'això, d'aquest Som les tres bessones, que va ser el primer, vam començar una col·lecció de llibres, i a partir d'aquesta col·lecció de llibres va venir la gran sèrie de dibuixos animats amb 104 episodis que s'han repartit per tot el món. Molt important a les meves col·laboracions en França, sobretot amb Bayard Press, va ser la Pom de Pi. Durant 6 anys, cada mes, vaig participar en aquestes dues pàgines de... dos, que són quatre, de la família Chupinyó, que és aquesta família tan simpàtica que va presentant i van fent les seves petites històries quotidianes, domèstiques, d'una família normal. Un altre personatge femení és la Gudul. És una sèrie de contes que vam fer amb la Fanny Joly i amb l'editorial Aixet. Personatge superfeminista, la girafa Palmira. Això és una sèrie que vaig crear pel Japó, per l'editorial Gaken. Aquí, aquesta sèrie és uns 10 llibres, un cada any, o sigui, va ser durant 10 anys que vaig anar col·laborant amb Gaken, i és aquesta girafa que sempre reivindica el seu espai de girafa i de femenina. He deixat per últim la meva, podríem dir, la vedet de totes les col·leccions, que és La Bruixa Avorrida. A França, l'editorial du Sorbier va cuidar-me molt bé perquè hi creien molt. I La Bruixa Avorrida va ocupar un lloc important en les llibreries de França. Aquí veiem La Bruixa Avorrida, que allà es deia a França La Sorcière comme Amiel. Alors, était très mignon, toutes les histoires de la sorcière Camomille avec son balai qui visitait tous les pays du monde. Contenta i molt feliç de ser dona. He compaginat la meva vida professional amb la meva vida familiar, cosa que també m'ha fet molt feliç. I puc dir que he pogut viure, he pogut guanyar-me la vida dibuixant, cosa que no és treballar, és disfrutar. I així una mica vull saludar a tot aquest públic, sobretot català i francès, que potser són els que més llibres han vist, o ells, o els seus pares, o els seus fills, de tota la meva vida.